Aquest gol de falta directa de Laia Pera al minut 35 va ser l'única alegria de l'hoquei Bigues en el partit que va enfrontar les noies de Carmona amb el Club Patí Manlleu. Una segona jornada de Lliga per oblidar i on les biguetanes van rebre un sever correctiu a casa. Les jugadores del Manlleu es van imposar per un contundent 1-9 en un partit on les biguetanes gairebé no es van deixar veure. Pensàvem que aniria diferent. Se'ns ha posat bastant negatiu. Hem fet una bona primera part, 0-2, estàvem a dintre del partit contínuament i la segona part no l'hem enxufat gaire bé. Ens han començat a caure 1, i 2, i 3, i 4, fins a arribar a 9. Jo penso que hi ha problemes que hem de solucionar i que hem de seguir treballant i no passa res, és un partit més. Tot i arribar al descans amb un esperançador 0-2 que mantenia el partit obert a la segona meitat, el Manlleu va ser clarament superior, amb un ritme de joc elevat i una actitud netament ofensiva que va sorprendre les jugadores de casa. La clau del resultat la té molt clara la Mariona Carmona. En defensa hem de millorar moltíssim, perquè decidim malament i ens passa factura. Ens han caigut bastants gols per falta de no estar dintre de la defensa bé. Després de 2 jornades, el Bigues tanca la taula de l'Hoquei Lliga femenina amb 2 derrotes i encara sense puntuar. I el que és pitjor, amb un bagatge clarament negatiu. Un gol a favor per 13 en contra. Molta feina per endavant, però també encara molt de marge.